Ateneo Blasco Ibáñez, de Valencia. La Anunciación, de Isabel Oliver. Escrito para el acto de la Iglesia de Vera, en honor de la Inmaculada Concepción, el 8 de diciembre del 2012. Mireu a Maria Pura, un àngel, avui li ha anunciat que porta un fill en el ventre i parirà per Nadal. Mare de Déu, Rosafina, Azucena, Girislam, les llàgrimes dels teus ulls derramen felicitat. De la Horta Valenciana no te vayas si veuràs, con absorbir tot lo món te vendrán a visitar. Te cantarán les albaes y te faltará un altar y te portarán en palio a venirte semblant. Y en que haya lluna plena, en barca te portarán, coberta per la senyera, passejante per la mar. Les ondes del Mare Nostrum els teus peus besaran i les estrelles en guindes una salve cantaran. Visca la Virgen Puríssima, Mareta sense pecat, que un àngel la bona nova este matí li ha donat. Queda't en vera, senyora, queda't en vera i veuràs, quan les dones de la horta del teu xiquet cuidaran. Li faran el tratge nostre, el tratge de valencià, i les falleres tindran la honra que ell siga el més principal. I amb amor i molt d'orgull de sa mare li diran que un àngel avui anunciava que ella naceria en Nadal. Prenguir-li foc a la traca, dispareu la mascletà, que la Virgen Immaculada en vora se vol quedar.